Hola, benvinguda. Ja he acabat. Arriba just a temps per veure el resultat final. Oh, Tsubasa! Mira'l bé, el tema és un àngel cremat per les flames de l'infern. Caram, és increïble. Aquesta història de les empremtes funciona de veritat. Ara faré un experiment molt interessant amb la pistola. A veure si encara reconeix les meves empremtes. Si es dispara, no pateixi, no s'assabentarà de res. Sóc el primer oficial de la tripulació, el gran acròbata Kabaji! I m'encarregaré de vosaltres. Va de sabres, em toca a mi. Ves per on. En Roronoa Zoro. Tindré molt de gust de matar un espadatxí com tu. Perfecte, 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 perfecte! És per morir-se de riure. Si és, podrem atacar aquell malparit d'en baix l'estampida i fer-lo caure a les nostres mans. Això, a més de la diligència. Ho entendries si sabessis muntar a cavall. Galopar és una sensació meravellosa. I si és un bon cavall, ràpid, no sé com descriure-ho. Et sents com si volessis pel cel. No és la primera vegada que venen. N'hi ha que són patrocinadors de la nostra companyia. I n'hi ha que senzillament venen perquè estan a favor nostre. I a tu, què et sembla? Digues. Què em sembla, què? Això de rebre grups de gent que venen a veure'ns. El Führer! N'estava convençut que s'excel·lència encara era viu! Vol veure l'eclipsi el més aviat possible. Sabia que aquest dia arribaria! És el que sempre havia esperat! L'onzè Gang Hogan. Amb Midbally, el dement del saxo. Sóc l'home que toca la millor música, el millor escenari. Vols tocar amb mi? Baix l'estampida? En baix l'estampida! Gioco, has de saber que la feina d'un director de cine s'assembla moltíssim a la d'un pintor. Un pintor fa servir els colors que li agraden en una tela. I jo he trobat un color sensacional per la meva tela. El color que he trobat ets tu. Qui va dir que triomfaria el campionat nacional? Qui va dir que seria el campió nacional? Qui va dir que canviaria l'equip del Shohoku? Ets un poruc, Mitsui. Em sents? Ets un pobre desgraciat. Vas dir que triomfaria sense saber ben bé el que deies. Ara no diguis res que em faci tenir falses il·lusions. Kokure. Tot i que vam perdre el partit contra el Rionan, la diferència només va ser d'un punt. Jo estava molt il·lusionat per guanyar aquest any. I has aparegut tu, Mitsui. La persona que m'havia pres el somni s'ha presentat per destruir el nostre equip de bàsquet.